El brot de Covid-19 al municipi de Paüls no deixa d'empitjorar. Este dimecres la xifra de positius s'ha elevat a 74 persones, sumades a les que han estat contacte estret i a prop del 40% dels 560 habitants confinats a casa. L'índex de rebrot ha arribat als 24.500 punts. Els positius es van detectar a partir del 5 de gener. Per tant, l'inici del brot es situa a cap d'any. Les primeres persones que molt probablement tenien Covid van començar a fi d'any, cap d'any, és a dir, dos dates entre sopars i dinars on s'ajunta molta gent. Llavors va començar, va tindre dos o tres dies on el virus va circular lliurement. Se li va sumar el que diem, molt probablement, una petita relaxació, i s'ha demostrat que aquesta petita relaxació de no portar la mascareta i no mantenir la distància de seguretat ha fet que de no tindre res, en dos o tres dies comencen a sortir tots positius, i ja ho veieu com estem en 74 i molt probablement les properes hores continuarem creixent. El poble s'ha paralitzat, els negocis han tancat i al mercat només estan obertes les parades d'alimentació. L'escola només ofereix serveis mínims i les activitats extraescolars són telemàtiques. L'Ajuntament ha suspès el servei de recollida porta a porta i ofereix un servei de subministraments bàsics per a les persones confinades. Ara preocupa que puguen sortir nous positius en unitats familiars que no estan controlades. Pensa que ens van sortir el divendres 23 positius que no eren contacte de cap dels que teníem i eren completament asimptomàtics. És a dir, si no fem este cribatge massiu, aquestes 23 persones haguessin estat el divendres, el dissabte, el diumenge i el dilluns fent vida normal. Per tant, segurament el dilluns, 72 hores després, és que igual ara estaríem parlant que si en tenim 70, avui igual no tindríem 150 de positius. Paüls no és l'únic poble amb un índex de rebrot molt alt. A la Galera arriben els 5.400 punts, a Garcia els 4.180, a Riba-roja d'Ebre els 3.667. A l'Hospital Verge de la Cinta també s'ha declarat un brot que afecta a 30 persones, 17 pacients i 13 professionals, entre metges i personal d'infermeria.